Bon dia, sóc la Marina i avui estem amb el Daniel, estudiant del grau de Nanociència i Nanotecnologia. Daniel, quines són les diferències entre aquest grau i el nou grau de Ciències? Doncs les principals diferències és que, malgrat són dos graus multidisciplinaris que puguin arribar a compartir moltes assignatures, és l'enfoc que se li dona al grau. A Nano ens enfoquem a acabar estudiant tots els processos de la matèria que succeeixen a escala nano, a escala molt, molt petita, mentre que Ciències pretén ser un grau molt més obert, que ja des del principi de la carrera s'imparteix entre diferents universitats i et permet seguir un recorregut acadèmic totalment personalitzat. I quin és el valor d'un grau multidisciplinari com aquest? Doncs la gràcia o el valor d'un grau multidisciplinari és que et permet estudiar la ciència des de diferents punts de vista i et dona l'oportunitat d'una vegada tu ja tens els coneixements bàsics de totes les ciències bàsiques, poder especialitzar-te en allò que més t'agradi, sense perdre aquest enfoc de què és la ciència més global. Perfecte, moltes gràcies per respondre. A tu. Adéu.